Ara aquest estiu farà 8 anys, el 2013, em van trasplantar. El trasplantament el van fer ara fa 3 anys, de l'any 2017. Em van trasplantar el juliol del 2014. A mi em van trasplantar perquè quan tenia 38 anys vaig tenir un infart. I va ser un infart tan gros que el cor va quedar molt, molt malmès. Llavors no es podia recuperar. Jo ja vaig néixer amb la cardiopatia. Jo ja sabia que tard o d'hora el meu cor no aguantaria més. Anys enrere havia tingut càncer de mama i un dels tractaments que em van fer de quimioteràpia em va afectar el cor. Em van trasplantar perquè vaig néixer amb una miocardiopatia hipertròfica. El primer moment va ser un xoc molt gran i inclús vaig dir que no. Però, esclar, després t'ho rumies, penses, tens fills... Vaig conèixer gent també trasplantada que inclús eren més joves que jo i bé, vaig veure que bé, no era tan greu com jo pensava. Ah, bueno, en aquell moment, doncs, esclar, saps que hi ha una altra finestra, no?, que se t'obre, perquè clar, l'únic que et queda és la medicació i veure els dies com van passant, no? I llavors pues, dius, home, a veure si em poden fer el trasplantament, pues, que bé, no? Em va agafar por, incertesa, molts dubtes, i fins i tot li vaig dir que en aquell moment no signava el consentiment, que m'ho pensaria una mica abans. Evidentment m'ho vaig pensar i vaig veure que l'única solució que tenia de continuar vivint era aquesta. Home, la veritat és que una alegria, perquè evidentment eren 46 anys de patiment i em van obrir una porta que jo tenia i necessitava obrir, i que era la meva esperança. El meu cor ja no donava per més. Jo vaig estar en llista d'espera un any i una setmana o així. En llista d'espera vaig estar-hi 17 mesos. 10 mesos. És l'època que pitjor ho he viscut, la llista d'espera, perquè és molt angoixant. No saber, o sigui, et trobes malament i no saps quan et podran operar o si arribarà un cor i et podran operar. Però és molt angoixant. Psicològicament necessites ajuda. Sí, sí, és una sensació una mica de molta eufòria, perquè estàs esperant, però també a la vegada de tristesa, no? Per la part de que, esclar, s'ha de morir algú perquè et puguin trasplantar a tu. La llista d'espera és angoixant, perquè, sobretot perquè tens por que aquest cor no arribi a temps. Després amb molta ansietat, perquè has d'estar pendent del telèfon sempre, perquè no saps quan et trucaran, pot ser avui, pot ser demà, pot ser d'aquí un any, no pots anar gaire lluny per si et truquen. El temps d'espera es fa llarg i dur. I als 2 anys i 5 dies em van trucar a les 11 de la nit, Joan, tenim un possible cor per tu. És una barreja. Jo estava molt feliç i tenia moltes ganes perquè jo estava bastant deteriorada ja. Em costava caminar, inclús anava amb cadira de rodes moltes vegades. Em costava parlar, fer coses de la vida quotidiana, em costava molt. Llavors tenia moltes ganes. Però és clar, és aquella por que bueno, no saps on vas, no saps com serà, però bueno, hi vas. Em van trucar a 2:45 del matí, de la matinada, i tot i que jo prenc una pastilla per dormir, em vaig despertar de cop. Em va agafar nervis, por, alegria i tristesa, perquè pensava en el donant i la seva família. Molta alegria, perquè realment sabia que aniria bé i sabia que sortiria bé. Va anar molt ràpid. La veritat és que un cop vam arribar a l'hospital, et preparen, tothom està molt pendent de tu, tothom et tracta molt bé perquè estiguis tranquil, perquè bé, entris de la manera més relaxada possible a quiròfan. I llavors, després de l'operació, que va ser molt ràpida, em sembla que van ser unes 4 o 5 hores, vaig estar a la UCI, i l'única pega va ser que al cap de 15 dies jo vaig fer un rebuig. Llavors em van haver de fer un tractament i vaig haver d'estar 15 dies més. En total vaig estar un mes o així. Va ser un trasplantament de llibre, en el meu cas. Jo estava acostumat des del 2005 amb una fibrilació auricular amb taquicàrdies i arrítmies, per la qual cosa estic acostumat a un cor que pujava i baixava, que anava com li donava la gana. I aquest anava superfí. Llavors
increïble, va ser increïble. A mi el postoperatori em va anar molt bé, perquè no recordo allò de tenir dolor o de dir, ostres, que no ho veia, allò de veure-ho tot malament. No, al contrari, vaig començar a animar a mi mateix i ja al poc temps ja començava allà fent peses amb el que podien i bicicleta amb els pedals, perquè necessitava, clar, recuperar, perquè la musculatura queda molt atrofiada. És una mica durillo, perquè, esclar, tens la ferida aquí que et fa mal. Jo vaig haver d'aprendre a caminar, perquè ja estava bastant deteriorada quan vaig arribar a l'operació, i em van ensenyar a caminar, no? A fer exercicis per reforçar la musculatura, que la tenia molt dèbil, i aquesta part va ser durilla. I en seguida vaig començar a sentar-me, a caminar, a dutxar-me per mi mateix, i per dir-vos que els 10 dies ja era autònom total. Bueno, la vida et canvia en el sentit que abans de trasplantar-te no pots fer cap plan de futur, perquè no saps fins on arribaràs. Després del trasplantament, sí, jo no sé quan viuré, però faig plans de futur, no? Veig que tinc una vida davant. I, a més, agraeixes molt despertar-te cada dia, poder gaudir de la família, dels amics, dels petits plaers diaris, i sobretot tens un agraïment immens, immens, de cara al donant, a la família i a l'equip mèdic. Ostres, amb tot, amb tot. Pensa que jo anava del sofà a la cadira, de la cadira al sofà i del sofà al llit, no? Vull dir, no em bellugava. És clar, i ara pujar les escales corrent, dius, ostres, que al·lucines, perquè dius, no m'ho crec. I és veritat, és així. Tot. Tot. És que ara tinc una vida. I tinc una vida, tinc una qualitat de vida que no tenia abans. I que s'hagués acabat en qüestió potser d'un any, no? Des que em van dir que em trasplantaven. Un cop trasplantat, he arribat a fer 20 quilòmetres de promig diaris caminant. I ara he reprès una activitat que feia a casa, amb una paret, que era jugar a tennis, fent un frontón, i res, fa 15 dies que he tornat a començar a jugar a tennis després de 35 anys. Increïble, però increïble. Que tingui molt suport i que demani ajuda, si la necessita, no? Tant sigui ajuda psicològica, qualsevol tipus d'ajuda. I és bo demanar-la. I llavors mirar d'estar el màxim de bé possible i com diria, agafar forces i energia per arribar al màxim de bé a l'operació, que és molt important. El principal, el que diria, és il·lusionar-se i tirar-ho endavant. Sempre amb empenta, com diem nosaltres, amb pit i collons. És així. Li donaria el consell que sigui molt valenta, aquesta persona molt valenta, que tingui molta confiança en els metges que la tractaran, que la portaran molt bé, i que si té dubtes, preguntes, que no se n'estigui de fer-les, i que anirà molt més tranquil·la si ho pregunta tot, i que se l'agafi com una gran oportunitat que se li dona per poder continuar vivint. Que no tingui por de que tenim uns grans professionals, de que estem en els millors hospitals del món i de que això va bé, i que trasplantar-se et dona una qualitat de vida molt, molt, molt bona.